D'altres coses importants, no prioratives, per exemple, i vull anomenar a la padrina Providència, que abans l'hem anomenat amb la Neus, de que va néixer en 1890 i ella era una dona que va fer les fotografies i anava tota de dalt a baix vestida en faldilla llarga. A mesura que van anar passant els anys, la faldilla es va anar escurçant amb unes mitges gruixudes, sempre tocava una padrineta, fins que va arribar amb les mitges d'espuma, això sí, sempre amb el monyo i amb el mocador de cap. Evidentment, perquè per arribar aquí se van haver de fer una sèrie de normes, com per exemple que les mesures pogués anar sense mocador al cap. No? Vull dir que sempre el govern ha tingut que recolzar les iniciatives d'un poble. Ara, avui, perquè veiem i el que he estat observant a Catalunya, respecte a l'estat espanyol, hi ha algunes coses estem iguals, que el govern recolza, i amb altres coses estem inferiors. Per exemple, amb el que seria la violència de gènere, l'any passat, xifra rècord de baixada, i van matar l'estat espanyol 48 dones. Aquí a Catalunya 7, ja representa un 19%, que és el mateix de percentatge de població catalana que hi ha al nivell de l'estat espanyol. Però, en canvi, ens trobem als parlaments, que estem encara al Parlament català, només tenim un 43% de dones, que són 59, respecte a un 57%, que són 76 homes. Encara hi ha molta diferència si mirem que la població, la piràmide poblacional, les dones són un 53%. Per tant, estem molt per davall de la proporció que ens tocaria pel percentatge de dones que avui en dia són. Sí, bueno, és normal, ja veig que s'adormen ràpid. Bueno, amb altres temes que també veig que els governs no han fet, doncs seria totes les lleis de conciliació familiar a l'administració catalana. Els últims governs que hem tingut estan molt per davall del que són els governs espanyols. Per exemple, la llei de la maternitat, a tot l'estat espanyol fins als 12 anys hi ha dret de gaudir d'un 50% de reducció de la jornada i aquí a Catalunya fins als 6 anys. I si continuem, doncs diríem que enguany els pressupostos de la Generalitat, per més que diguin que són els més socials, resulta que més que mai hi ha un percentatge molt alt de diners donats a les escoles que són de l'Opus, antics, religiosos ultradretrans, escoles que segreguen les dones. Llavors, mentre el govern no tingui clara la política de defensa d'igualtat a la dona, no podrem aconseguir tindre aquesta igualtat real. I bé, ja no m'enrotllo més, no sé si cal presentar-les i no sé quin ordre parlaran. L'Alba Vergés és diputada per l'Esquerra Republicana, l'Hortènsia Grau per Iniciativa per Catalunya. Ara per Catalunya sí que es pot. Bueno, sí. Bueno, entenc que sí. I la Gabriela Serra per la CUP. No sé quin ordre voleu fer o que traiem números, no sé què voleu fer. No, 1, 2, 3, sí. Sí. Sí? Per la més jove? Hola, gràcies.